Hola a tothom, estem fent aquest vídeo perquè veieu aquests punts d'aquí darrere que els anireu veient a diferents llocs de la ciutat i pels que els pugueu reconèixer. Són el que hem anomenat els punts Covid, amb agents cívics que ens acompanyaran, una mica per recordar-nos a tot, com d'important és posar-se la mascareta, posar-se-la bé, que ens passa que moltes vegades no la portem ben posada i també és important portar-la bé. Recordar els comerços de la ciutat, com d'important és continuar tenint hidrogel a l'entrada, mantenir les distàncies de seguretat, també als bars, a les terrasses, als restaurants, complir la normativa. Nosaltres podem fer molta pedagogia i la farem, i no hi ha cap voluntat, evidentment, de fer la vida difícil a ningú. Però estem veient al nostre entorn com de complicat s'està posant. No volem tornar a estar confinats, i més ara que ve l'estiu. Per tant, us demano l'ajuda de tots i totes per poder fer realment el que toca, i esperem que plegats ens en podem sortir. Molta força a tothom i sobretot ajudeu-nos a complir aquestes mesures.